amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Per acompanyar-nos en aquesta trobada de caramelles. Ara seguidament us farem entrega del record de la trobada. Després d'aquest recorregut pels carrers de la vila, ara agrairíem la presència del senyor alcalde de Casserres, el senyor Eduard Subirana, que ens vol dir unes paraules. Hola a tothom, benvinguts, benvingudes. Com a alcalde normalment estic davant d'una pantalla, avui em toca fer coses més agradables i avui parlo una mica com a portaveu de la gent de Casserres. Avui és un dia gran a Casserres, passen moltes coses, tenim molts carrers tallats, tenim els vehicles clàssics per anar a veure aquí el passeig Bisbe Comelles ja, però han estat donant voltes per la comarca amb els seus vehicles, us convido a anar-los a veure, n'hi ha alguns bastant curiosos. També tenim paradistes que organitza l'Associació de Comerciants, la Fira d'Artesania, aquí a la plaça Santa Maria, i a la trobada de caramelles, que com no pot ser d'una altra manera, la fem aquí a la plaça de l'1 d'octubre, mai és mal moment per recordar-ho i reivindicar-lo. Només volia donar gràcies. Primer de tot, gràcies a totes aquestes colles, a totes aquestes persones que us heu llevat al matí i heu vingut des de diferents llocs, i ho llegeixo per no descuidar-me en cap. Moltes gràcies a la bona gent que sou aquí d'Artés, de l'Espunyola, de Sabadell, de Sant Quirze i de Súria. Gràcies per ser aquí, gràcies també a la Copla Berga Jove, que està marxant. Moltes gràcies per ser-hi avui i tantes altres vegades, portant gresca i xerinola de bon matí. I finalment, gràcies a la gent de Casserres, especialment al grup cantaire Sant Bartomeu. El grup cantaire, com sabeu, té diverses corals. La millor de totes potser és la coral culinària, i per tant moltes gràcies per la xocolata desfeta.
aplaudiment per la coral culinària, evidentment. També moltes gràcies a la coral adulta, que fa més de 40 anys que organitza aquesta trobada. Sense ells, evidentment, això no existiria, per tant, un aplaudiment per la coral gran. I finalment, la coral infantil i la coral juvenil, que són les que potser som, els hi tinc més estima, per mantenir viva aquesta tradició i per, a més, anar-la modernitzant, anar-la fent millor cada any i mantenint sempre aquest esperit de les caramelles, que és una mica la gràcia i la xerinola, i passar-nos-ho bé. Pensava que era una cosa molt de Casserres i pensava, ai, que bé que estem, però llavors he vist que també hi ha molt jovent a les altres corals i, per tant, aquest agraïment és extensiu a totes elles. Res més? Un aplaudiment per aquest relleu que tenim, tan ben parit. I ja només em queda desitjar-vos una molt bona trobada de caramelles i molta gràcia i xerinola. Bé, ara demanaria a la senyora Carme Quintana, que és la delegada de la Federació Catalana d'Entitats Corals del Baix del Berguedà, si ens vol venir a dir unes paraules. Bé, bon dia a tots. Això és un goig com cada any i com veig tot aquest jovent, hasta m'emociona, perquè veig que això fa 40 anys, però podrà durar 40 anys més amb tot aquest jovent, i després aquest jovent en vindrà d'un altre, i això no s'acabarà. Que això és el que ens convé molt, que no se'ns acabi les nostres tradicions. I els pobles com aquests que cuiden aquestes tradicions, això és un goig per tots. Bueno, jo només no em vull allargar, només dius que moltes gràcies. Gràcies per la invitació, que sempre, jo sempre em sento molt estimada com vinc aquí. I des de la Federació Catalana d'Entitats Corals també estem molt agraïts que les corals nostres, diem nostres, que som de la Federació, també ens mimin, ens facin aquesta deferència de seure'ns al davant, de tot això. Gràcies a tots i, com ha dit el senyor alcalde, el poble de Casserres, que vagi endavant el poble de Casserres i totes les altres corals que venen aquí a ajudar. Gràcies a tots i que passem bon dia. Els primers en actuar seran la coral infantil Sant Bartomeu de Casserres, que es va fundar fa uns 30 anys i ha tingut diferents etapes. També recorda que canten tot l'any i participen del concert de Nadal i les caramelles, que són els concerts puntals. En aquesta ocasió els dirigirà la Paula Boix, que també tocarà la guitarra, i cantaran la cançó de Caramelles dels Catarres i la cançó, una cançó del musical del Petit Príncep. Endavant. Thank you.
Seguidament, la Coral Jove Sant Bartomeu. I bé, doncs faran Abraci'm de Strombergs. Abraci'm de Strombergs. Seguidament, la Societat Coral La Il·lustració Artística de Sant Quirze del Vallès ens cantaran un parell de cançons, una que es diu Rosaret del Rosselló i una altra que es diu Tot baixant per la drecera. Està a la parada. Yeah.
sents d'una bona nova, no m'ho havia semblat. Que sents d'una bona nova, no m'ho havia semblat. Encantat. Ara, que la primera cançó que faran conjunta serà el company dels Amb els braços, correcte? I després la dansa del vestit, i dirigeix la Lourdes García. Doncs bé, quan vulgueu. Com us he dit, doncs actuaran sols aquest
grup vocal, Acte en Actua. Comunica molt amunt i molt amunt, jo sempre seré amb tu, la, la, la.